Hola a tothom i benvinguts a aquest nou vídeo. Comencem la filmació del vídeo d'avui a Viella, capital de la Vall d'Aran, coneguda per la seva arquitectura tradicional i el seu entorn natural. Continuem per la C28 direcció Salardú i Baqueira, dos encisadors pobles de muntanya. Baqueira és coneguda per la seva estació d'esquí. Agafarem la cruïlla direcció Pla de Beret, un bonic espai natural on neix el riu la Noguera Pallaresa, ideal per fer una parada i gaudir de les seves vistes. Tornarem cap a la C28 direcció Port de la Bonaigua, port de muntanya que ofereix vistes impressionants i un emocionant recorregut per gaudir amb moto. Continuarem per la C28 fins a la cruïlla amb la C147, on ens dirigirem cap a Sant Joan d'Isil, ruta escènica vorejant el riu la Noguera Pallaresa, amb possibles parades a pobles entranyables com Sant Joan d'Isil, la Tona i Alòs d'Isil. Tornarem continuant la ruta per passar pels tranquils i encisadors pobles de Boren, Sabarre i Esta d'Àneu. Continuarem direcció a la Guingueta d'Àneu, on continuarem per la C13 fins a agafar el trencall a la dreta de la L5004 cap a Espot. Des d'aquí podeu explorar la població d'Espot, porta d'entrada al Parc Nacional d'Aigüestortes i llac de Sant Maurici. Tornem de nou cap a la C13 direcció Escaló, un petit poble amb molta història que val la pena visitar. Continuem fins a Llavorsí i final de la ruta, on s'uneixen els rius la Noguera Pallaresa i la Noguera de Cardós, un lloc pintoresc i popular per activitats aquàtiques. Gaudiu de la ruta i conduïu amb precaució. Comencem! In your side, I'll wait for you. Sleight of hand and twist of fate, on a bed of nails she makes me wait, and I wait without you, with or without you. Storm, we reached the shore. You gave it all, but I want more, and I'm waiting for you, with or without
your face. Let's sway through the crowd to an empty space. El Pla de Beret és un ampli altiplà situat als Pirineus, a la Vall d'Aran. És conegut per ser un centre important per les activitats de l'aire lliure, especialment a l'hivern, quan es converteix en una popular estació d'esquí, part del domini de Baqueira-Beret. A més de l'esquí, l'àrea ofereix rutes pel senderisme i el ciclisme a l'estiu. El Pla de Beret també és famós per al seu lloc on neix el riu la Noguera Pallaresa. La seva bellesa natural i la seva accessibilitat converteix en una destinació atractiva dels amants de la natura i els esports.
de la Bonaigua és un port de muntanya situat als Pirineus, a la província de Lleida. Es troba a una altitud de 2.072 metres sobre el nivell del mar. Aquest port connecta la comarca del Pallars Sobirà amb la Vall d'Aran i forma part de la carretera C28. Conegut pels seus paisatges impressionants, és un punt d'interès tant per visitants que gaudeixen del turisme panoràmic com per als amants del ciclisme i l'esquí. A l'hivern, la carretera sol estar envoltada de neu, ja que és a prop de l'estació d'esquí de Baqueira d'Arena. A més, és un lloc popular per avirar fauna i flora típica de l'alta muntanya. Tot i això, a causa de la seva altitud, les condicions climàtiques poden ser desafiants. El port es pot tancar temporalment a l'hivern per l'acumulació de neu.
frustrations come beating on your door. I know that I'm a prisoner to all my father held so dear. I know that I'm a hostage to all his hopes and fears. I just wish I could have told him in the living years. Oh, crumpled bits of paper filled with imperfect thoughts, still to conversations. I'm afraid that's all we've got. You say you just don't see it. He says it's perfect sense. You just can't get agreement in this present tense. We all talk a different language, talking in defense. Say it loud. Say it loud. Say it clear. Oh, say it clear. You can listen as well as you hear. It's too late. It's too late when we die. Oh, when we die. We don't see eye to eye. So we open up a quarrel between the present and the past. We only sacrifice the future. It's the bitterness that lasts. So don't yield to the fortunes you sometimes see as fate. It may have a new perspective on a different day. And if you don't give up and don't give in, you may just be okay. So say it, say it, say it loud. Say it clear. Oh, say it clear. You can listen as well as you hear. Because it's too late. It's too late when we die. Whoa, when we die. To admit we don't see eye to eye. I wasn't there that morning when my father passed away. Azil és un petit poble situat a la comarca del Pallars Sobirà, als Pirineus. És conegut especialment per la seva tradicional celebració de les falles, que han estat declarades festes d'interès nacional a Catalunya, i també formen part del patrimoni cultural immaterial de la humanitat per la UNESCO, com a part del conjunt de les festes de foc als Pirineus. I just wish I could have told him in the living years. Les falles d'Azil es celebren al voltant del solstici d'estiu a la nit de Sant Joan. Durant aquesta festivitat, els habitants del poble i visitants encenen grans torxes, conegudes com a falles. Descendeixen des de la muntanya a enfosquejar amb una processó de foc que acaba al centre del poble. Aquest esdeveniment simbolitza la renovació i l'arribada de l'estiu. És una tradició amb unes arrels culturals profundes a la regió, que involucra la comunitat i celebra la connexió amb la natura. La festivitat és una experiència visualment impressionant i una manifestació significativa de la comunitat. So say it, say it, say it loud. Say it loud. Say it clear. Come on, say it clear. Don't give up. Don't give in. And don't know what till it's too late.
is this moment? 21st century is yesterday. You can care all you want. Everybody does, yeah, that's okay. So slide over here and give me a moment. Your moves are so raw. I've got to let you know. I've got to let you know. You're one of my kind. I need you tonight, 'cause I'm not sleeping. There's something about you, girl, that makes me sweat. I'm lonely. What do you think? Can't think at all. What you gonna do? Gonna live my life. So slide over here and give me a moment. Your moves are so raw. I've got to let you know. I've got to let you know. You're one of my kind. Oh. I need you tonight, 'cause I'm not sleeping. There's something about you, girl, that makes me sweat. So how do you feel? I'm lonely. What do you think? Can't think at all. What you gonna do? Gonna live my life. How do you feel? I'm lonely. What do you think? Can't think at all. What you gonna do? Gonna live my life. So slide over here and give me a moment. Your moves are so raw. I've got to let you know. I've got to let you know. So slide over here and give me a moment. I've got to let you know. I've got to let you know. You're one of my kind.
No, don't preach to me. And you'll get no lies. Turn the cheek and blind the eye. Let it go. Bend the knee and give away your life. Bite your tongue and close your mind. Never know, 'cause you got hell. Esta és un poble encisador situat a la vall d'Àneu, dins la comarca del Pallars Sobirà, als Pirineus catalans. És conegut pel seu pintoresc entorn natural i el seu ric patrimoni cultural. El poble ofereix un nucli antic amb carrers estrets i cases de pedra tradicionals que reflecteixen l'arquitectura típica de la zona. Una de les seves principals atraccions és l'Ecomuseu de les Valls d'Àneu, que mostra la vida tradicional dels Pirineus a través d'exposicions i activitats. A més, el poble actua com porta d'entrada al Parc Nacional d'Aigüestortes i l'Estany de Sant Maurici, oferint accés a diversos senders i rutes per explorar el paisatge muntanyós i els llacs glaceres. També és un punt de partida ideal per visitar altres localitats històriques i gaudir d'activitats exteriors com el senderisme, la pesca i a l'hivern, esports de neu. El seu entorn natural i cultural el converteixen en un atractiu destí per a visitants que busquen tant l'aventura com la tranquil·litat. Looking around with my new confirmation. Broken it down. What is love? What is fear? Making a sound. Open up my mouth to let it out. Set it free. Turning around. Where was once a question to the rain, now can be one fine day. One fine day's today. One fine day. One
L'Espot està situat a la comarca del Pallars Sobirà, als Pirineus catalans. És conegut principalment per ser una de les portes d'entrada al Parc Nacional d'Aigüestortes i Estany de Sant Maurici, una àrea de bellesa natural impressionant amb llacs d'origen glacial, muntanyes escarpades i una rica biodiversitat. L'Espot és popular entre els amants de la natura i el senderisme, oferint rutes que condueixen a alguns dels paisatges més emblemàtics del parc, com el mateix Estany de Sant Maurici i els cims dels Encantats. A més, a l'hivern, hi ha una estació d'esquí propera, Espot Esquí, que ofereix pistes per a tots els nivells i activitats relacionades amb la neu. El poble en si manté el seu encant tradicional amb l'arquitectura típica de muntanya i ofereix serveis per a turistes, com allotjaments i restaurants que destaquen per la seva gastronomia local. És, per tant, una destinació ideal per als que busquen explorar la natura salvatge dels Pirineus i gaudir d'activitats a l'aire lliure durant tot l'any.
Fins aquí la filmació del vídeo d'avui. Per finalitzar, recordeu, si us ha agradat el vídeo, cliqueu el dit amunt i també la campaneta, per així estar informats de totes les novetats que anem penjant. Moltes gràcies a tots i a totes i fins al proper vídeo.